Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgo. Avui som al foyer del Tecnoparc de Reus perquè està havent un hackathon del projecte Resetting, un projecte europeu que el que fa és buscar eines per fer que les pimes turístiques puguin tenir un model empresarial més sostenible. M'acompanya aquí al costat el Cluster Manager del TICSUD, en Sergi Novo. Molt bona tarda. Molt bona tarda. En què consisteix ben bé aquest projecte europeu Resetting? Doncs aquest projecte Resetting és un COSME, ja fa 2 anys i mig que el van començar. Llavors tenim 1,3 milions d'euros per entre partners de 5 països europeus poder impulsar una sèrie d'eines digitals i poder aportar més de 500.000 d'euros a 60 pimes turístiques, 14 de la demarcació de territori d'aquí de Tarragona, les quals han rebut 9.000 euros per tal de rebre capacitació i un suport en l'àmbit digital per a les seves pròpies empreses. Llavors, aquí el que busquem és que les persones que formen part d'aquestes pimes estiguin capacitades per entendre i aplicar eines digitals i, més enllà d'això, doncs poder ajudar-les a que el negoci pugui créixer. Parlem que el projecte afecta concretament a 14 pimes d'aquí del territori, però és un projecte que no només és de l'àmbit territorial o català i espanyol, sinó que s'ha fet en 5 països diferents, no? Exacte, s'ha fet a 5 països diferents, Espanya, Albània, Portugal, Itàlia i Grècia. Ho podeu veure, un projecte força del Mediterrani, però que ha estat molt, molt interessant aquests 2 anys i mig veure com diversos partners, com pot ser una universitat de Lisboa, com una universitat d'Itàlia, com agències de turisme d'Albània, o aquí mateix la Federació d'Hostaleria i Turisme de Tarragona i el propi clúster amb Eurecat com a coordinador, doncs hem posat cadascú el nostre granet de sorra per poder ajudar aquestes empreses i desenvolupar una sèrie d'eines digitals que pot ajudar a qualsevol tipus d'empresa del sector turístic. Clar, entenc que la perspectiva en funció del país també ha estat diferent, no? Perquè hi ha països que tenen moltíssima tradició turística, en canvi Albània, per exemple, sembla que s'està posant com molt de moda ara. Albània s'està posant les piles, ho estan fent magníficament bé, és un país que us recomanaria anar, perquè la veritat és que dona gust com realment han après què s'ha fet bé en altres territoris com el nostre, què vol dir formar part d'un país europeu al segle XXI i com ells es poden especialitzar en aquest turisme de qualitat i sobretot amb un origen, un ADN molt albanès que realment li dona molt, molt d'atractiu. Els resultats d'aquest projecte s'exposaran demà a l'Auditori de la Diputació de Tarragona, però no sé si ja podem explicar alguna d'aquestes eines de les que s'han establert, que s'han parlat en totes aquestes reunions que s'han anat fent durant aquests 2 anys i mig. Doncs sí, s'han desenvolupat eines molt i molt interessants. Avui mateix ens acompanyen un grupet d'alumnes de la Universitat de Lisboa. Aquests alumnes han desenvolupat els seus projectes finals de carrera i de màster al voltant del projecte de Resetting. I aquí, doncs, per exemple, tenim un cas curiós, i és que un dels seus alumnes ha desenvolupat una eina digital, un estri, un aparell, que el que fa és identificar la quantitat de telèfons mòbils que hi ha en un espai i com es desplaça al voltant d'aquest espai per tal de poder monitorejar de forma anònima la mobilitat de les persones. I això, doncs, ara mateix s'està aplicant en temps real a la ciutat de Lisboa, en el qual en quadrícules molt petites de la pròpia ciutat s'està veient en temps real quins són els fluxos de persones i la mobilitat, ja sigui de l'àmbit de turisme com de l'àmbit propi de la ciutat, i això permet, doncs, que l'Ajuntament de Lisboa pugui prendre mesures en qualsevol dels àmbits que té implicació. Doncs ara mateix aquí al Tecnoparc ens acompanyen aquests aparells, més enllà d'altres eines que també s'estan duent a terme. Sí, al final del dia, a través d'aquest aparell, no, aquests estudiants de Lisboa podran saber en quins moments hi ha hagut més afluència de gent, on hi ha hagut més afluència de gent, de manera que potser ens puguem evitar cues per anar al lavabo o cues per anar a un restaurant. Aquesta és la idea, no? Per coses tan curioses com, per exemple, els horaris dels comerços. És a dir, si tu estàs veient que en certs carrers, en certes avingudes, hi ha més flux de gent a certes hores, doncs els hi recomanes aquell comerç, els hi recomanes aquella part de ciutat, doncs, que pugui adaptar els seus horaris o els seus recursos o els propis semàfors per la mobilitat o la seguretat ciutadana o qualsevol dels àmbits que podríem trobar que té un impacte directe en el turisme. I al principi parlàvem d'aquest hackathon, que és el que està passant ara mateix aquí al foyer. Ben bé en què consisteix, no? Perquè no es veu molt bé, però aquí darrere tenim grupets de persones que el que estan fent és intentar, doncs,
en marc d'aquest projecte, intentar trobar aquestes eines de les que parlàvem, solucions, no? De quina manera les empreses poden tenir un turisme més sostenible. Exacte, en aquest projecte doncs, el Cluster TIC Catalunya Sud tenia la responsabilitat i el lideratge de poder organitzar un hackathon, aquesta paraulota que moltes persones doncs, segurament no acabaran de saber què és, però bàsicament és concentrar un grup de persones que tenen coneixement en un àmbit per tal de, en un espai de temps determinat, poder resoldre algun repte. Llavors s'ha llançat a la taula el repte de pensar, dissenyar, desenvolupar alguna solució d'àmbit digital que pugui donar resposta al problema mediambiental que s'està trobant ara mateix al sector turístic. Llavors aquí tenim un grup d'una seixantena de persones distribuït en taules de 6, els quals ells amb un model Business Canva estan pensant quines podrien ser algunes eines o fins i tot un possible negoci, una startup per donar resposta a aquest repte. Per acabar, les empreses del territori, no aquestes 14 empreses, ja estan podent comprovar d'alguna manera o testejar el que s'ha parlat en aquest projecte o és una cosa que començarà a partir de demà quan s'exposin els resultats? Aquestes 14 pimes del territori, juntament amb les altres europees, ja han rebut diners. La bona part d'elles ja han rebut els 9.000 euros i aquestes empreses el que han fet és contractar empreses de l'àmbit tecnològic i digital per poder rebre serveis. Per tant, podem dir que hem ajudat a la transformació de pimes aquí del territori, que algunes ens acompanyen el dia d'avui. I alguns exemples reals, doncs un hotelet de Cambrils que gràcies a Resetting ha pogut fer tota la ruta virtual, tot un tour 360 de tot l'hotel, per tal de que en el moment en què els potencials clients visiten la seva pàgina web puguin fer un tour ells mateixos des de casa de com és l'hotel. Doncs això ha ajudat a que aquest hotel de Cambrils hagi augmentat les seves vendes. Doncs ja ho sabeu, aquest projecte europeu Resetting el que ha fet és donar eines a les pimes del territori, bé, i de 5 països europeus perquè puguin fer aquesta transició digital i fomentar una idea de turisme més sostenible. Moltíssimes gràcies al Sergi Nove, Cluster Manager d'aquí del TICSUC. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I res més, això és tot des del foyer d'aquí del Tecnoparc de Reus, però ens veurem ben aviat a la propera furgó. Adéu a tothom.